Compa de corders, que vingui, que tinc ahí dos corderets, a veure si pot vindre antes del tal dia, perquè no ho he d'anar a emprar diners a un puesto altre per pagar la contribució. Coses, tot coses, dices. Vale. Entonces no era com ara, eh? Entonces se pagava la contribució una volta a l'any i no hi havia diners per pagar-la. I ara els estan fotent tots els dies, un punt, un recibo, ja s'han cobrat, eh? Tots saben, tots els pocs diners que tens, saben tots on estan. Estan, sí, sí. No te demanen permís per acabar. No demanen permís. Però entonces, si un, per lo que sigui, li feia falta un duro per pagar la contribució, anava a la casa al costat o a l'altre i ho tenien de guisar. Que encara ja no, no sé, ara no se pot guisar res a ningú. Entonces, se guisaren i normalment quan podia el tornaven.